totes i moltes gràcies per connectar-vos a aquesta roda de premsa en la que avui us anem a presentar la campanya Alimentació i Salut a la que ens hem sumat des de l'Ajuntament de Castelló i que és una iniciativa de la xarxa de ciutats per l'agroecologia. Vaig a veure si me dice compartir el power. Vale, ho esteu veient, veritat? Molt bé, doncs, com us dic, avui estem ací per a presentar-vos la campanya Alimentació i Salut. És una campanya que va llançar en el context de la Covid-19 la xarxa de ciutats per l'agroecologia d'Espanya, que com... Dime, Joan. A veure... Aixina, vale. Aixina, millor? Sí? No pas que ell se bueno, vale. Sí, no. Ho esteu veient bé, no? Encara que a mi darrere en la projecció no se me talle, vosaltres ho esteu veient en la pantalla de Zoom. Vale. Com vos dia, presentem avui la campanya Alimentació és Salut, que és una campanya que se va llançar per part de la Red de Ciudades por la Agroecología en plena pandèmia de la Covid-19 fa uns mesos. I nosaltres, com a Ajuntament de Castelló, també portem unes setmanes treballant per a sumar-nos a la campanya. Si recordeu, nosaltres vam aprovar en el ple municipal del mes de gener la nostra adhesió a aquesta xarxa de ciutats i aquesta primera campanya que anem a llançar durant tot el primer mes d'abril és el primer enriquiment, la primera experiència de la que ens podrem aprofitar com a Ajuntament i com a ciutat d'una organització que, com ja vam explicar en el ple, uneix a molts dels ajuntaments d'Espanya que estan treballant per a recuperar el seu sistema agroalimentari. Vos explico molt breument el motiu de la campanya i els seus objectius. Nosaltres he volgut llançar esta campanya que se centra en la dimensió per a la salut pública d'un sistema agroalimentari sostenible en un context de reactivació econòmica, també de necessitat de descarbonitzar els nostres models econòmics, però també i és un element que ens ha aportat als nostres discursos, als nostres plantejaments i a les nostres polítiques per part de la xarxa de ciutats per l'agroecologia, d'una preocupació social creixent per la salut pública, precisament per un context de Covid-19 que ens ha demostrat com de vulnerables som les persones. Per tant, els objectius d'aquesta campanya són conèixer la importància per a la salut de l'alimentació saludable, potenciar la importància de l'entorn natural per a tenir una agricultura sostenible i també un objectiu discursiu en el que estem treballant des de fa mesos, que és redignificar a nivell social, a nivell de percepció, el rol essencial de les persones que treballen el camp. Vos volíem també contar algunes coses aprofitant aquesta presentació. Com vos dic, és una campanya dissenyada per la Red de Ciudades por l'agroecología, per la Fundació Entre Tantos, que és la fundació que coordina la Secretaria Tècnica de la campanya. És una campanya a la que ja s'han sumat ajuntaments com Valladolid, com València, com Saragossa i com Córdoba. I també aquesta campanya recull, o ara després vos l'explicarem, recull el treball i les propostes que s'estan desenvolupant des de la Comissió de Reactivació Agrària de Castelló, que és una comissió que ja ho vam explicar, però ho recorde, que se va constituir en el Consell Agrari i Sostenibilitat del mes d'octubre, que també el Consell Agrari va ser una de les primeres polítiques que vam fer des de la regidoria de transició, la seva reactivació després de 14 anys d'inactivitat, i tot i que sabíeu que s'havia constituït, no us havíem explicat els noms de les persones que estan participant d'aquesta Comissió de Reactivació Agrària, i jo crec que és transparent i que és important que vos contem quines són les persones que ens estan assessorant, perquè, baix el nostre punt de vista, són algunes de les persones que més saben d'agricultura de la nostra ciutat.
aquesta comissió de reactivació agrària. Ara després us podem enviar la presentació perquè és com la constitució de la comissió, sempre són aquestes informacions que vos solen agradar als mitjans. Està constituïda per César Roures, que el coneixeu tots, que és l'enginyer agrícola de la cooperativa Sant Isidro de Castelló, per Pepe Cueva, que és des de fa uns mesos el nou president del sindicat de recs, per Natasha Jiménez, que és una de les persones impulsores de la xarxa per l'agroecologia de Castelló, per Manolo Vacas, que és l'agricultor impulsor de la iniciativa Ecograu, per Belén Esparis, del Departament de Projectes de la cooperativa de segon grau Intercop, per Juan Luis Saura, que és el representant del grup popular en el Consell Agrari, que també tenia la porta oberta per a participar en la comissió i va mostrar interès en participar, i per Juan Antonio Melià, que, com sabeu, és el representant de la Unió de Llauradors en la ciutat de Castelló. Per què llancem aquesta campanya o quina és la motivació d'aquesta campanya? Esta campanya ve precedida d'aquest document, que és un document que jo me l'estava llegint a nit per a preparar aquesta roda de premsa i que és molt interessant, que va publicar la Red de Ciudades por la Agroecología fa uns mesos i que parla sobre la vinculació entre l'alimentació i la salut i posa l'èmfasi en que la salut en que l'alimentació és un dret vinculat al dret a la salut des de les definicions que fa l'Organització Mundial de la Salut, ahir les estem passant en la presentació, inclou també com un dret, el dret a una alimentació saludable per a les persones, i és un dels drets que com ara us explicarem, més han retrocedit en les últimes dècades. Llancem també aquesta campanya en un context agrícola del que ja hem parlat moltes vegades, però del qual volem recordar algunes de les idees que ja hem estat comentant en altres compareixences, en altres rodes de premsa, però que ens pareixen interessants. Estem en un moment a nivell mundial d'increment de la població en tot el planeta i això suposa també riscos per al nostre sistema agroalimentari mundial. Estem també en un moment ja de començar a retrocedir o a qüestionar-nos aquesta revolució verda que se va començar a produir en els anys 50 i els anys 60 en la normalització dels usos dels plaguicides, dels abonos químics que van tindre un enorme impacte sobre els nostres aliments. Ara després ho parlarem a nivell de cadmi, a nivell de nitrats. També estem en un context agroalimentari on està augmentant la població espanyola en sobrepès. Ara després ho comentarem en més detall, però de pràcticament el 7% de persones en obesitat en els anys 90 hem passat a un 22% de persones en obesitat en l'any 2010 i això ens demostra també que a nivell de salut pública tenim un problema d'alimentació i també un augment, a més per altres motius, un augment dels casos de càncer que també s'estan identificant alguns dels seus orígens i de les seues contaminacions en productes químics que estan en alguns dels nostres aliments, com ja estava comentant, com els metalls pesats, com poden ser el mercuri, com pot ser el cadmi, com poden ser altres derivats dels nitrats. La motivació de la campanya, l'adhesió, com estava comentant, de Castelló a la xarxa de ciutats per l'agroecologia, l'objectiu d'avançar cap a un sistema agroalimentari sostenible i saludable, la necessitat també de repensar l'economia en un context d'enorme crisi i també la potencialitat que pot tindre el sistema alimentari en aquesta reactivació i també una de les matisacions o de les discussions o dels debats que hem tingut en la red de Ciudades por la Agroecología és que ells ens plantejaven que la nostra política agrària tenia que transitar des de lo agrari cap a l'agroalimentari per a tractar de que la recuperació de l'agricultura sigui no sols un projecte sectorial per als agricultors, que evidentment tenen que estar en el primer plano de les nostres polítiques, però sinó per a tota la ciutat, perquè com estava plantejant el sistema alimentari afecta tota la ciutat, i així vos hem penjat el plano de les subzones rurals del Pla General que estem a uns mesos d'aprovar per les coses que ja hem parlat, tota aquesta zona de sòl agrari protegit, la zona
la subzona rural Remei i Riu Sec, la zona de cultius de la Plana, la zona agropecuària de la Margeleria i d'Entrilles. Com ja sabeu, 2.000 hectàrees de sòl agrari protegit en el nou Pla General, però que, tot i ser sòl agrari protegit, tenen unes xifres d'abandonament de parcel·les que ja coneixeu, però que ara després també vos insistirem perquè ens pareixen dades importants. També fem molt d'èmfasi este document del que us parle en tota la política ara vinculada als ODS, també al treball que està fent l'Ajuntament de Castelló de planificació de la seva agenda urbana, de la seva agenda 2030, la importància del sistema agroalimentari en els ODS, perquè dels 17 ODS de la ONU vinculats al sistema agroalimentari tenim el primer, la fi de la pobresa, fam zero, salut i benestar, aigua límpia i sanejament, vinculada a la disminució de contaminació per abonos químics, treball i creixement econòmic decent, ciutats i comunitats sostenibles, producció i consum responsables, reducció de CO2 i ecosistemes en vida terrestre. Per tant, dels 17, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dels 17 objectius dels ODS de la ONU tenen una vinculació en el sistema agroalimentari de les nostres ciutats. Com vos dia, comente coses que ja coneixeu, però per recapitular i per a també que vegeu la continuïtat del nostre treball. Sabeu que durant aquest any i mig de legislatura, quasi dos, hem encarregat diversos estudis sobre com fer un pla de reactivació agrària i aquests 4 estudis que tenien que veure la situació del parcel·lari municipal, del parcel·lari agrari, en quina situació es trobaven, sobre les necessitats del sector, sobre com obrir noves vies de comercialització i també sobre com dinamitzar la propietat i l'ús de la terra. I també vos hem posat així el percentatge de parcel·les en situació d'abandonament per les zones de la ciutat, per a destacar precisament aquest 43% de parcel·les abandonades en tota aquesta zona, que és precisament la zona agrària protegida en el nou Pla General, que va ser també, com sabeu perfectament, la zona de més... Conjuntament aquesta taca rojeta d'ací, si la veieu en la presentació, que és tota la zona de Mestreig, que ahí tenim una acumulació de parcel·les abandonades enorme com a conseqüència de la caiguda del Pla Mestreig, i també tota aquesta zona on tenim, com us dic, un 40% de parcel·les abandonades, que és el que ara s'està protegint en el nou Pla General, però que no sols per pintar-lo en un plano com a suelo agrario protegido significa que anem a disminuir de forma màgica o automàtica este 43% de parcel·les en situació d'abandonament. Situació econòmica de la ciutat, de la Comunitat Valenciana i d'Espanya. El PIB de Castelló en agricultura és un 2,6 en l'any 2019, però també ho posava a nivell comparat, perquè en comparació amb la possibilitat que el turisme se recupere, que la construcció en un moment de caiguda de l'època de la liberalització del sòl se recupere, el marge per a que dels quasi 12 punts que ha perdut la nostra província en PIB en els últims mesos, la nostra agricultura tingui capacitat per a canalitzar aquest creixement en la riquesa. També la campanya Alimentació és Salut parla de la salut per a les persones, però també parla de la salut per a la natura, i la principal amenaça, com ja hem dit moltes voltes, per a la natura és l'augment de la temperatura i la pujada del nivell del mar. Sabeu que els objectius de la Comissió Europea per a la recuperació econòmica avancen en la fita de que en 2050 tinguem una economia neutra en CO2, i també us hem passat algunes xifres de les que ja hem parlat però que ens pareixen interessants, extretes del nostre document de la situació dels capitals naturals de la ciutat de Castelló. Una hectàrea de cítrics té la capacitat d'absorbir entre 5,5 i 9 tones netes, és a dir, descomptar el CO2 que se genera en l'activitat agrària a l'any. Tenim quasi 2.000 hectàrees abandonades a Castelló, que si se recuperaren significaria un sumidero de CO2 de més de 10.000 tones de CO2 a l'any, que suposarien absorbir el 3% de les emissions de CO2 que genera tota la ciutat de Castelló en un any.
També parla de les reflexions o de les plasmacions més interessants d'esta campanya i que a nosaltres també era una de les coses que veníem dient, un dels marcs discursius que ens estàvem manejant, però que pensem que en este gràfic s'explica molt bé, és el canvi d'època per a l'agricultura, d'una època unidimensional on la reflexió social i fins i tot del sector era l'agricultura no dona diners i com no dona diners, com no és rentable, com ens paguen 20 cèntims per les taronges, com no podem viure d'això, l'agricultura s'acaba. I d'aquest plantejament unidimensional anem a un plantejament multidimensional on també la FAO està plantejant altres objectius per a l'agricultura que tenen que veure en la capacitat d'abastir d'aliments a tota la població, de que aquesta alimentació sigui saludable, de també de la importància de mantenir l'agrodiversitat, sobretot en un context de pèrdua de biodiversitat, d'augment de plagues, d'augment de riscos per als nostres cultius, com per exemple l'amenaça que vam viure la temporada passada, tot i que en sort en la ciutat de Castelló no tan afectada del cotonet de les valls, com se combaten aquest tipus de plagues creixents en biodiversitat cultivada, també objectius de disminuir la contaminació de l'aigua derivada d'abonos químics. Sabeu també que la ciutat de Castelló és una ciutat en risc de contaminació del sòl per nitrats i que això també ens obliga a controlar quina és l'activitat agrícola que se fa. Sabeu també que des del sector s'estan fent molts esforços per avançar cap a una agricultura orgànica sostenible que no contamini els aqüífers. També la biodiversitat ja no sols agrícola, sinó global, vinculada a l'activitat agrària ecològica, quan no n'hi ha plaguicides, quan s'aposta per les cobertes vegetals, quan s'aposta pel combat biològic de les plagues, això també augmenta la nostra biodiversitat i, com també hem dit moltes voltes, la biodiversitat és bàsica per a protegir-nos contra malalties i com també la potencialitat que tenen tots els nostres camps de cítrics i d'hortícola d'absorbir CO2 i, per tant, l'agricultura no és rentable, passem a una època on l'agricultura és necessària per a la societat i, per tant, la societat ens hem de comprometre en que l'agricultura continue i també que l'agricultura torni a ser rentable i deixar enrere aquest vell paradigma dels anys 80 i dels anys 90. Context econòmic favorable per a la reactivació econòmica i us hem passat un esquema de totes les estratègies europees que van a condicionar o que se van a finançar per aquests fons Next Generation, que, com sabeu, són de més d'1 bilió d'euros que se van a mobilitzar des de l'últim trimestre de 2021 fins a 2026, i la mobilització de recursos per a la reactivació econòmica van, com estava dient, en la direcció de la descarbonització de l'economia, però també en la conservació del capital natural europeu, tot i que és un concepte en el que no ens trobem còmodes, per això ne parla la Comissió Europea en la seva estratègia de biodiversitat 2030, l'estratègia de la granja a la taula per a generar noves vies de comercialització i acurtar la cadena de distribució per augmentar el preu en origen, i també la reforma de la gran inversió, de la gran política pública de la Comissió Europea, que és la PAC, que sabeu que afavoria els grans propietaris de terrenys, que també s'està plantejant una reforma en profunditat de la PAC per a l'any 2023, que incorporarà també tots els indicadors ecosistèmics de l'agricultura dels que estàvem parlant i que també van a suposar un canvi radical en la mobilització dels diners públics per al sector, que està generant la posició d'una part del sector vinculada als grans propietaris i a les metodologies tradicionals, però que també està sent molt esperada per tot el sector de l'agroecologia.
I també la principal, este discurs ja ens l'heu escoltat moltes voltes a la regidoria de transició de Castelló, però també gràcies a la xarxa de ciutats i a esta campanya volem, com vos dic, convertir la reactivació agrària en un projecte, la reactivació agroalimentària en un projecte de ciutat, no sols del sector, perquè afavoreix a tota la ciutat, perquè tenim uns hàbits alimentaris que ens generen una vida pitjor, més riscos de malalties i menys benestar. Se parla en l'estudi de xifres de que el 85% de la infància no consumís ni fruites ni verdures de forma diària, de que també la ingesta d'aliments en alta presència de cadmi, està un 45% més de cadmi en productes tradicionals front als productes ecològics en la ingesta i també d'altres substàncies com poden ser els nitrats en els productes alimentaris en tècniques de cultiu tradicionals, provoquen malalties renals, generen problemes en el sistema endocrí, generen riscos de càncer, etc. I com vos dia també, una xifra que jo ahir la llegia i no me l'acabava de creure, des de l'any 87 fins a l'any 2010, la població en obesitat en Espanya s'ha multiplicat pràcticament per 3 i això ens indica que els nostres hàbits alimentaris no són en absolut saludables per a la nostra població. Com vos dia, nosaltres ens enfrontem moltes voltes a aquesta percepció, a aquest paradigma, a aquesta mentalitat, a aquest sentit comú general de que parlar d'agricultura és algo arcaic, algo que no se correspon al segle XXI i que no és una política que pugui ser ni important ni destacada per a la ciutat de Castelló, i també en esta campanya, dins de les nostres possibilitats, volem tractar de fer veure que l'agricultura és una oportunitat per al futur. També, com vos dia, si té totes aquestes necessitats i implicacions per a les necessitats, també té que acabar sent una oportunitat econòmica i laboral. Tenim també un pla general que ens dibuixa 4 subzones rurals de zona agrària protegida que tindrem que veure com, més enllà d'aquest pla general, les reactivem. Si ens dotem de, ja sabeu, la nostra idea de constituir un parc agrari en la zona de la Ronda Est, que aglutinar els productors, que organitzar, que planificar, que establir vies de comercialització, és una línia de treball en la que seguim treballant. També la mobilització dels recursos del Next Generation, del que coneixem més popularment com el Pacte Verd Europeu, que fixa l'objectiu d'arribar a l'any 2030 al 25% de les terres agrícoles en certificació ecològica, i també, com vos dia, la reformulació de la PAC amb la creació dels esquemes de biodiversitat per a superar aquest finançament de la producció per la producció i dels terratinents, i també atendre als impactes per a les persones i per a les nostres societats de la nostra agricultura. Este també és un esquema que introdueix la campanya i este estudi, que ens tracta d'orientar o d'ordenar o de planificar totes les nostres polítiques públiques en distints àmbits d'actuació. Nosaltres, pot ser per inexperiència o pot ser per, diguem, les principals reivindicacions del sector, ens havíem centrat molt en tot el que tenia que veure en la producció, en l'accés a la terra i en l'accés a camps per al cultiu, com vos dia, el treball per a constituir el parc agrari d'acord amb el que diu la llei d'estructures agràries que s'ha de fer, però el que ens està plantejant també la xarxa de ciutats i aquesta campanya és centrar-nos també en els ambients alimentaris, en els consumidors, en la preocupació, en l'impacte per a la població, en la recomanació d'hàbits d'alimentació més saludable, i que també des
des d'aquesta obertura del focus de debat des de lo agrícola a lo alimentari, tractem de que tota la ciutat de Castelló s'impliqui en recuperar el nostre sol agrari. I així vos hem detallat algunes de les polítiques que ens plantegem fer en els pròxims mesos, la interconnexió del sistema agroalimentari amb la salut, amb la nutrició, mitjançant les campanyes de conscienciació i d'alimentació de proximitat, intervindre sobre l'ecosistema alimentari, que és una cosa que ens hem trobat i que pot sorprendre, però els productors i les vies de comercialització, les vies de consum alternatives o més preocupades per un sistema agroalimentari sostenible no se coneixen, no estan connectades. N'hi ha productors apostant per l'ecològic, apostant per quilòmetre zero, que estan fent una gran faena i que estan fent els seus negocis rendibles en la nostra ciutat, i tenim comercialitzadores i tenim espais de restauració que estan apostant també pel producte ecològic i de proximitat, i aquesta connexió entre ells moltes vegades no existeix, i també des de l'administració tenim la responsabilitat de que això se connecte. Augmentar els ecomercats. Sabeu també que nosaltres este any per primera volta hem sigut capaços de que la Fira de la Taronja tingui certa regularització jurídica mitjançant el decret de venda directa de la Generalitat Valenciana. És una pixa de decret de venda directa de l'Ajuntament de Castelló, és una porta oberta per a organitzar altres tipus de mercats de venda directa que no siguin només de temporada de cítrics i que s'obrin altres tipus de productes agroalimentaris. I sabeu que també des de la Regidoria d'Innovació Comercial s'està treballant en una reforma de l'ordenança de mercats no sedentaris i s'està plantejant la possibilitat, escoltant el sector dels comerciants, d'incorporar la venda directa en el mercat del dilluns i en el mercat del divendres. És una línia en la que nosaltres anem a continuar pressionant i treballant per a que aquesta ordenança se pugui reformar. També en l'estudi del sector se'ns demanava ajudar els consumidors a identificar els productes locals i ecològics. Estem treballant en aquesta marca de proximitat per a afavorir aquesta identificació. També dins de les possibilitats de l'Ajuntament de Castelló tenim certa capacitat d'aplicar polítiques de compra pública sostenible. Sabeu que la legislatura, no sé si ho sabeu, si no ho recorde, la legislatura passada se va aprovar en les Corts Valencianes una llei per afavorir l'alimentació sostenible, on obligava a una sèrie de percentatges de compra de producte ecològic i de proximitat en totes les dependències dependents de la Generalitat Valenciana, hospitals, col·legis, instituts, centres de persones majors. I aquests percentatges i aquestes línies polítiques podem portar també a les nostres dependències municipals, als nostres centres d'envelliment actiu, a les nostres escoletes de 0 a 3 anys i als espais on l'Ajuntament de Castelló també distribueix productes alimentaris. La col·laboració amb el banc d'aliments també per oferir una finestra de distribució per a que també els que s'aposten per produir agroalimentari en Castelló, per tirar-se per arriscar i ser emprenedors de l'agroecològic, també tinguin la porta oberta per a poder distribuir al Banc d'Aliments de Castelló, i també implicar a les escoles i a les entitats socials en la participació en horts escolars i socials. Sabeu que també estem treballant en aquesta ordenança d'horts urbans que també en els últims anys de 2020 vam rebre un esborrany per a que també els horts urbans de Castelló, els 7 horts urbans de Castelló, tinguin una major participació en la ciutadania. I també les polítiques que tenen que veure en tota la cadena agroalimentària, que són les que ja, com vos dia, hem treballat i hem posat més l'èmfasi en els últims mesos, el tema de reactivar el banc de terres que se va crear en el seu dia en Castelló per afavorir els arrendaments i les cessions de terres, per a disminuir, com vos dia abans, més de 10.000 hectàrees de situació d'abandonament en la ciutat de Castelló, la possibilitat de que se generen infraestructures públiques per afavorir el sector alimentari, etc.
La campanya la comencem avui en esta roda de premsa. Anem a fer una sèrie de materials per a distribuir entre la ciutadania de Castelló, per a difondre entre els mitjans de comunicació, i per això també vosaltres sou una part fonamental d'esta campanya. I si teniu dubtes, si voleu preparar més temes, si voleu aclarir qüestions, si voleu més informació, en les pròximes setmanes la prioritat de la regidoria va estar en aquesta campanya i també vos oferim tota la predisposició per a treure continguts. Com vos dic, la primera setmana d'esta campanya, que va durar 4 setmanes, va ser la presentació mateixa de la campanya, explicar aquestes coses que estem explicant avui, la vinculació entre alimentació, salut, entre terres abandonades i un model de ciutat sostenible entre la població. La setmana que ve anem a centrar-nos en la redignificació de la figura de les persones llauradores del camp. Sabeu que tenim en actiu per primera volta aquest any aquesta bonificació de l'IBI per als immobles, per a les finques en activitat agrària, del 50% per als que estiguen en activitat agrària tradicional i el 70% per a les que estiguen en certificació ecològica. Des de l'1 de gener se pot demanar aquesta bonificació. Encara no hem preparat una campanya específica per a difondre, per a insistir en aquest missatge, que sense un gran impacte econòmic, però sí que té un impacte social, de que l'Ajuntament reconeix que d'acord amb la llei d'hisendes locals l'activitat agrària és una activitat d'interès públic, i també la setmana que ve ens anem a centrar en difondre aquesta bonificació. La tercera setmana, coincidint en el dia 17 d'abril, que és el Dia Internacional de la Lluita pels Drets del Campesinat, anem a organitzar una trobada, com vos dia, entre productors locals i altres, ciutadania en general, consumidors individuals, però també tots els actors que coneixem i que influeixen en el sistema agroalimentari local. També estem, tot i que estem ja en la recta final del curs escolar i no sabíem molt bé si este any organitzar campanyes d'activitats escolars d'Eduquem en Verd, però finalment anem a fer una proposta per als centres escolars per a poder portar educació ambiental als seus centres, i este any en el catàleg l'anem a ampliar en activitats vinculades a esta campanya. També vos les explicarem en la tercera setmana. També en la tercera setmana confiem en aprovar en Junta de Govern les bases d'un concurs de fotografia per a posar en valor tot el sistema agroalimentari local. L'habitual calendari natural de Castelló, este any l'anem a enfocar, l'anem a dirigir exclusivament en fotografies del nostre sistema agroalimentari, de les nostres persones llauradores, dels nostres canals curts de comercialització, de l'impacte sobre el paisatge de la nostra agricultura, etc. I per últim, la nostra planificació i la nostra previsió és en l'última setmana d'abril, primera setmana de maig, després d'haver generat aquests impactes, aquests missatges, aquests actes, aquestes reunions, d'haver difós aquests materials, que tinguem una celebració ordinària del Consell Agrari de Sostenibilitat de Castelló, on, com vos dia, discutim i aprovem aquest pla de reactivació agrària que des del mes d'octubre en la Comissió de Reactivació Agrària com a tal i la regidoria de Transició Ecològica des del principi de legislatura estem treballant, i que també el fet que els membres del Consell Agrari l'aproven i el sentisquen com a propi, per a nosaltres és important, perquè, com vos deia abans, són les persones del sector els que tenen que estar en la primera línia de la participació i de la planificació de les polítiques per a fer créixer aquest àmbit de la societat, de l'economia i de l'entorn de la ciutat. Hasta així. Preguntes, qüestions, dubtes, altres temes? Rosana, sí, digues. A veure, que no te sentim. Bon dia, ara me sentiu? Sí, Rosana, perfectament. Val. A veure, no volia ser políticament incorrecta, però, a veure, en tot el que heu comentat, he vist que, a nivell econòmic, tot lo de canvi d'hàbits i tal, però sí que està lo de la bonificació de l'IBI, etc. Però quan parlem de canvi d'hàbits, o inclús en una de les diapositives que heu passat, parlàveu de
d'establir, diguem, aquests lligams entre comerç o hostaleria que fa tot. Ahí n'hi ha en paral·lel algun tipus de projecte, d'alguna dotació econòmica, d'ajudes addicionals, d'històries vinculades, per exemple, a sector d'hostaleria vinculat a consum de productes de quilòmetre zero o alguna cosa, ho dic perquè quan tu parles en l'altra banda, moltes vegades tot el món te va a la qüestió de, bueno, que ja sabem tots, no? Que si és més car, no més rentable i tal. I no sé si a llarg termini s'està valorant, a part en l'últim, diguem, eslabó d'aquesta cadena i sobretot ara en qüestió de xicotet comerç, algun tipus d'incentiu econòmic que pugui ajudar un poc a tot aquest programa o aquesta fulla de ruta que presenteu. Moltes gràcies. Gràcies, Rosana. Bueno, diguem que nosaltres avui no ens hem centrat en parlar de polítiques econòmiques, hem presentat la campanya com a tal. Sabeu que el pressupost l'estem treballant i que encara el pressupost de l'Ajuntament no està encara aprovat, però sí que n'hi ha algunes coses en la línia del que apuntaves, però per a nosaltres la reflexió és que aquest discurs o aquesta percepció de que el consum de proximitat i ecològic és molt més car i que necessàriament ha d'estar subvencionat perquè si no la població, les classes populars en rendes més baixes no poden accedir a ell, ja no és cert. I sobretot no és cert en un consum de canal pur, perquè tot l'estalvi en la distribució, en la logística, en la transformació, diguem, del consum en el supermercat és valor, és preu que va directament a valorar l'encariment que se pot provocar per no gastar abonos químics, per no gastar plaguicides, etc. És a dir, és evident que el producte ecològic en el súper continua sent més car que el convencional. Però totes les famílies de Castelló estarien en disposició i tenim molts exemples que en aquestes setmanes anirem explicant de vies de comercialització alternatives on no n'hi ha una diferència de preu respecte a fer la compra en el supermercat convencional. Evidentment, costa més temps, això significa que tens que tindre uns altres horaris de compra, que tens que, diguem, canviar els teus patrons de cuina i de consumir productes frescos i de temporada i oblidar-te de menjar d'invernadero tot l'any el que t'ha vellís, però canviant aquests hàbits no n'hi ha un encariment a dia d'avui, en 2021, ja no existeix aquest encariment per fer un consum de proximitat i ecològic respecte al consum mitjançant el sistema agroalimentari industrial convencional. No fa falta que això se subvencioni. Evidentment, n'hi ha que fer moltes altres coses, la gent té que conèixer els establiments, té que tindre temps per anar a comprar, tenim que facilitar la distribució, però no n'hi ha, la inaccessibilitat no és pel preu. I si vols, Rosana, en aquestes setmanes, com vos dic, podem anar preparant coses de lo que ens costaria una caixa de verdures en Mercadona i lo que ens costaria comprar una caixa de verdures directament a un productor de Castelló. I veuràs com no n'hi ha una diferència com el preu, l'euro per quilo dels productes, no n'hi ha un desfase a favor del convencional. Més coses, però si estàveu en el xat. Sí, hay dos preguntas de Paloma. Vale, a ver, Paloma. Pregunta primero si tiene una pregunta sobre... sí, algú voleu... Sí, Cristina? Hola, bon dia. Simplement per aclarir un poc respecte també al que comentava Rosana, no sé si teniu ja alguna idea de com podeu facilitar més aquesta connexió entre els agricultors locals i els consumidors. Si ja teniu alguna idea més o menys clara. Sí, moltes. O sigui,
moltes idees, quines són les més efectives no ho sabem, anirem fent l'assaig d'error, però una de les qüestions que mos reivindiquen els consumidors és tindre més facilitats per a saber quin és el producte de proximitat i en aquest sentit estem treballant en la marca de producte de proximitat, ja sigui la creació d'una marca o l'adhesió a alguna marca ja existent, són qüestions que ara mateix ens estem plantejant. I també el que ens demanen els agricultors és tindre llocs de venda estable, perquè si tenen que buscar la vida per a distribuir ho tenen més difícil i en aquest sentit hi ha dos elements que ens pareixen molt importants. Ho estava comentant, el tema de la venda directa en els mercats no sedentaris i totes les persones que van al mercat del dilluns al mercat del divendres tenen la possibilitat de fer compra directa als productors. Això els facilita molt la compra i també el tema dels mercats específics de venda directa. Ho hem dit diverses voltes, però ho tornem a dir. La diferència entre vendre quilo de taronja en corredor de fruta i vendre-la en la fira de taronja és pràcticament el preu per al productor se multiplica per 4, el benefici per al productor. Estem parlant d'entre 15 i 20 cèntims crec que s'estan pagant aquest any segons la varietat els 4 quilos per 3 euros que tenim en la fira de taronja i, evidentment, si generem més mercats de venda directa, també per als consumidors serà més fàcil saber on anar a comprar i també els productors tindran altres vies de distribució que no anaran a morir a la cadena agroalimentària, en més intermediaris, en més logística i també més encariment del procés i menys preu per a ells. Diguem que serien un poc el tema de la identificació de la marca i el tema de punts de distribució. Alguna cosa més de paraula? O si no, ahí Paloma ens pregunta pel pressupost i per l'ataque de Cibernètico. No sé si sobre la campanya voleu comentar alguna qüestió més. No? Bueno, doncs no us podem contar res més. Sabeu que la nostra línia comunicativa està sent la mateixa les últimes setmanes. Nosaltres som conscients que el pressupost arriba tard, que ja va arribar tard l'any passat i que arriba tard d'este. És veritat que el procés de negociació i d'acord del pressupost ha sigut atropellat. Sabeu que vam tindre unes setmanes en el mes de gener de ralentització de la negociació, que també l'any passat vam tindre un pressupost i una negociació molt apurada per la Covid-19. També s'ha dit, i no estic descobrint res, que les qüestions d'ingressos ja estaven tancades en les ordenances fiscals, les qüestions de gasto corrent i d'inversions estan tancades i que ara mateix estem tractant de resoldre qüestions que tenen que veure l'estructura interna de l'Ajuntament en el capítol 1, en el capítol de personal, i per a tractar de tindre l'acord el abans possible. Crec que els 3 socis ens hem compromès a ser discrets i a no pressionar-nos en els mitjans. Després, Paloma també pregunta sobre les novetats de l'activitat de tributs. Paloma pregunta per les novetats de l'atac cibernètic. La veritat és que no tenim massa novetat que vos puguem contar. La regidora de Modernització, Mònica Barabàs, ahir ens va informar de la qüestió, ens va informar que els tècnics d'informàtica i de modernització de l'Ajuntament estan tractant de treballar en aquest desencriptado de datos, que ja ho diu el comunicat de l'Ajuntament, però que també per a la tranquil·litat de la ciutadania és important. No és robo de datos, és encriptado de datos. A dia d'avui, que sapiguem, no s'ha perdut res. També el comunicat que se va enviar ahir se parlava de que s'estava estudiant la possibilitat de paralitzar els plazos administratius, perquè també la ciutadania és evident que s'està veient afectada perquè no se poden fer tramitacions. I tant el personal de l'Ajuntament com, si no m'equivoque, empreses de ciberseguretat en les que s'estan en contacte i s'està treballant, estan tractant
de córrer tot el possible per a recuperar la normalitat quan abans. Més que això no sé i tampoc, o sigui que no us puc contar. Es posible que haya ciudadanos que se pregunten si sus datos personales recogidos en la red del ayuntamiento puedan estar en peligro con esa encriptación que ha sufrido la entidad municipal. ¿Se podría haber llegado a los datos de los ciudadanos en ese ataque? No tengo ni idea, Esperanza. Por lo que nos cuenta Mónica que están trabajando los técnicos, parece que el diagnóstico informativo que se hace es que no, que el robo de datos no era, no tengo ni idea porque ellos hablan de informática, pero a ese nivel de seguridad no llego. No corría riesgo, pero sí que es verdad que el trabajo de los servidores del ayuntamiento para el desencriptado de esos datos y para que funcionen las transferencias de datos necesarias para todo el sistema informático, pues que es lo que se ha bloqueado. Pero las informaciones que tenemos, tanto públicas como internas, es que no, que los datos en ningún caso, los datos privados de la ciudadanía en ningún caso han corrido peligro. ¿Y se sabe si han pedido dinero por desencriptar? No lo sé, Esperanza. No, ese detalle de la gestión del equipo de informática con la concejala, etcétera, no se nos ha trasladado. Vale. Por el chat más preguntas. Por aquí. Vale, pues si no tenéis ninguna cosa més, el que vos diré, esperar nosaltres una campanya important, vos demanem, com sempre, que mos feu cas i si voleu traure temes estos dies, aquestes setmanes, que vos contem coses, plena predisposició per a preparar-ho conjuntament i per a que quanta més gent possible siga coneixedora d'esta campanya. Vale, sí, diu Joan que vos passem el Power i el document i l'informe que és públic també, si el voleu treballar, i si voleu, les dades de l'Ajuntament estan també penjades en la pàgina web, però que no se pot accedir, vos podem passar també els documents, els estudis previs que tenim nostres, i si vos necessiteu ajuda per a buscar dades o alguna informació concreta, mos ho podeu demanar, com sempre, sense problema. Vale? Moltes gràcies a totes per connectar-vos. Una abraçada. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies, bon dia.